Els preus dels aliments no baixen tan ràpid com voldríem i l'explicació és esta. Qualsevol cereal o qualsevol fruta o hortalissa se fa durant tot l'any. Aleshores, si nosaltres hem estat gastant més diners en abonos, fertilitzants, gasoil, agrícola, durant tot l'any, i si increment de costos s'ha de repercutir sobre el producte final. Per exemple, l'arròs ja està segat i té el preu del que ha costat de produir, amb fertilitzants i combustibles que ha multiplicat per 3 el preu. Que baixi l'IPC a aquestes altures a nosaltres no ens afecta perquè la collita ja està feta. Quan anem a fer la compra, l'arròs puja un 16% respecte a l'any passat, però més encara la farina, vora un 38%, perquè se suma la guerra d'Ucraïna, un dels majors productors de cereals. Depende sobretot de la matèria prima, que és el trigo, que ara mismo està pendiente de lo que ocurre con la guerra de Ucrania. Sumado a la subida de la luz, que para regar requiere mucha luz, eso hace que los precios del trigo se hayan disparado. I això se sumen embalatges, plàstics, cartons, que afecten a tota la indústria alimentària. Ha ido subiendo y eso no baja. L'oli d'oliva és un altre aliment bàsic al que se suma un problema més, la collita ha caigut a la meitat. La collita és el 50% del que va ser l'any passat. I els preus no toquen sostre. Per poc més de 3 euros podries comprar un litro d'oli d'oliva. Enguany, ese mateix litro d'oli està per damunt dels 5 euros ja. Haurem d'esperar a la pròxima campanya perquè comencen a baixar.